Ja sabeu, lo aficionats que som així a la casera. I Ramonet no tenia que ser menys. Agarran d'una escopeta, anava per al mig del camp i veu un colomet paraet baix una figuereta. Diu, pues este rustidete que están de puta madre, la punta B, Pa! Li pega 2 tirs, es comença el colom a volar, diu, me cago en la llet. Pues no se mete casca para mí, ahora. el perseguís per 2 barrancs, es para una altra vegada al colomet Y diu, ara tens que ser pa mi, ara. l'apunta una altra vegada bé, pa! Alça una altra vegada al vol el colom, diu, La madre que la parita el colom este. Pues en cas que siga una perla te tienen que matar, hombre. el perseguís per 2 montanyetes, aplega a la platja, es para el colom en l'arena, el mira ben mirat i diu, Ara te vaig a matar. Al ajillo te'l tinc que fer, home. l'apunta una altra vegada, pa! 3 tirs li pega, alça el colom el vol, es fica dins la mar, diu, Matarte no te mate, pero te expulse de España, Bord. va Ramonet per el carrer, es crucen un amic, no el saluda, i a l'amic li diu, masclé, que és que no saludes, que te dec pasta? Tú? Perdona, macho, que no t'havia vist, tu. Faig el de qualsevol, tu, no t'havia vist. Ramonet, cada vegada sent més gangós, què el passa? Pues un disgust que tingui l'altre dia. Un disgust, nano. Però un disgust, què el passa? Pues que anava jo per la selva en una escopeteta esperant algun colomet, de darrere una palmera, i un lleó d'ixos peluts, menús susto más real, guarro, clar. Jo veig el lleó, solte l'escopeta i es comença a córrer, i el lleó darrere. I clar, jo continuï corrent en molta velocitat i molt de vèrtic, i ja veig una palmera en una rama, dic, ai, la rama, la salvació. Me tiro damunt de la rama, me cague en la llet, se trenca la rama, jo me caic en terra, i el lleó darrere, nano, i clar, una vegada en terra, dic, pues, a fer-la amb el lleó. Jo continuï corrent en molta velocitat i molt de vèrtic, i ja veig un pou molt fondo, i dic, adiós, el fondo, la salvació, me tire dins del pou, i el lleó, ves a fer la mà, nano, país que vagis a favor del lleó, tu, guarro. I R que R, que volia ser representant del guarro. Ja veus que no li ensenyaren a parlar per senyes com s'arreglava. I anava un dia per el carrer i el veu un amigatxo. Diu, Ramonet, com vas? Que com vaig? Pues hasta els collons. Hasta els collons, nano. Perquè ja veus tu per què no puc jo treballar i ser representant com qualsevol persona, collons. Però què el passa? Pues que en esta veu que tinc, pues no me donen faena. Bueno, home, no el preocupes, home. Ara te donaré una targeta d'un tío fenomenal. I veuràs com 2 setmanes te fica la veu al dia, nano, i tu a currelar. Agarra la targeta Ramonet, se'n va veure al metge, als 2 mesos el troba l'amiguet i diu, com van, nano? Parlaràs de mort, diu. Fui al monte con leña, la quemé, la requemé, y aquí traigo el humo de ella. Ramonet con tan disat, si tan disat nou. Nou? Pues a veure si s'animala que m'ha ensenyat on m'empleo jo ara, imbècil. Resulta que va Ramonet per el carrer i n'hi havia un sàvio d'ixos mecànics arreglant un cotxe i el veu passar per la cera, diu, escolte, per favor, ara pujaré jo dins del cotxe i vostè se fica darrere i me diu si funcionen els intermitents. Diu, pues ara enseguida, a la teua disposició. Es fica darrere del cotxe, el tio li dona marxa i diu, ara sí funciona, ara no, ara sí, ara no. Es casa Ramonet, se'n va de viatge de novios a Madrid i aplega a Madrid i anava despistat per el carrer i s'arrima un sàvio que havia allí en un semàforo i li diu,
Por favor, General Mola. Dice, molar mola, pero mola más Capitán General. Anava un savi un dia per el carrer, en els braços aixina en creu, i el veu uno vindre i diu, ja estava bé, home, ja estava bé que en este país de rochos ni haver uno que es preocupara per la religió. Diu, què collons de religió? Si és que ha equivocat la laca en el desodorant, guarro. Vicentico, que al xicà li fa falta una enciclopèdia per anar a l'escola. Una enciclopèdia, una merda, que vaig a peu com ha anat jo tota la vida, collons. Anava Motoret en un jornalero a regar el camp, a combatir lo de la tristesa del naranjo, i anaven per la via del tren, i el jornaler li diu, a mi lo que més me fot d'esta escala és que és molt llarga. Diu, sí, a mi lo que més me fastidia és la barana tan baixeta. Este Motoret era un resabio. Ja veuràs lo que feia. Tots els dies aplegava la peluqueria del poble, obria la porta, contava que n'hi havia 1, 2, 3, 4, pam, i pegava a fugir. I el peluquer tots els dies diu, este tío estarà loco. Agarra l'ajudant i li diu, escolta, per favor, demà quan vinga este tío, faça la mateixa faena de tots els dies, vostè el seguís, a veure on va i a veure què és el que fa i per què fa això. Al dia següent, aplega Motoret, conta una altra vegada que n'hi ha, apega a fugir, i escorreguent-se l'ajudant, se'n va darrere d'ell, i a les 2 hores torna i li diu el mestre, què ha passat? Què ha fet aquest tio? Diu, pues res, ha estat en sa casa i s'ha agitat en la seua dona. Diu, pues això és molt normal. De molt normal res. Me permitisses que te tuteche? Diu, va, tuteja'm, que ha estat en ta casa i s'ha agitat en la teua dona. Anaven 2 gallines per el carrer i passen per davant d'una hueveria i li diu una a l'altra, mira, los huevos a 2.50 y los nuestros a 2 pesetas. Diu, chica, saps lo que te tinc que dir? Que jo per 2.15 no me trenque el cul, chica. Diu, pare, jo me vull tirar un altre pet. Diu, calla, salvatge, que te saltaràs els punts de l'altre, Diu, por favor, las colas, de tan molt. Diu, i a vostè pa què li fa falta si ho fa de cine, home? Hi havia 2 sabios i li diu un a l'altre, ma que soc burro. S'estava hermosant jo esta matí en el bar i ha llegit una notícia atòmica, nano, atòmica que quita la cabeza, que a las 11 inauguran una discoteca que te puedes morir. Hombre, con 50 pavos te lanzan un cubata a la entrada, a taquillera, y directamente ya te da un porro también. Che, moderno, oye. Y detrás de la entrada llevas un número que si te sale en un sorteo que hacen en medio del baile, puedes elegir a la nena que quieras y hacértela en los sofás. No tenemos que ir. Y se abren a la discoteca. ¿Y qué discoteca sería? Que ya estaba la policía allí dentro, metralladora en mano, y todo el mundo cara a la pared, y estos que abren la puerta y ven a todo el mundo cara a la pared dicen, no, vámonos que aún están empapelando.
l'altre dia se troben dos amigatxos per el carrer i li diu uno a l'altre: nano, tinc un disgust que donar-te, estic afligit i tot. Diu, ei, no m'assustes, què passa? Diu, calla, que m'ha enterat que la teua dona s'entén en un altre. Diu, quin pes me lleves de damunt, tu. Me pensava que és que Kempes no podia jugar el diumenge. Se troben dos amics per el carrer. Uno anava mig plorant i li diu uno a l'altre: nano, m'ha enterat que ahir es morir ton pare. De què? Diu, de catarates. Diu, l'operaren. Diu, què l'operaren? L'espentaren. Avui tot està desorbitat per els diners. Resulta que el otro día leo en el periódico que el presidente de la Coca-Cola le ha ofrecido a su santidad 12 millones de dólares porque diga, en vez del pan nuestro de cada día, la Coca-Cola nuestra de cada día. Ya resulta que no ha aceptado. Cabe pensar, ¿cuánto habrán pagat els forners, home? Sona el telèfon del metge d'urgència i agarra el metge el telèfon i diu, dígame, diu, doctor, venga corriendo que el niño s'ha tragado el mechero. Dice, enseguida voy. Pencha el telèfon i quan prepara el maletí torna a sonar el telèfon y dice, dígame, dice, doctor, ya no hace falta que venga que hemos encontrado los mistos.